Els pequiagents de Tortosa tornaran a patrullar la ciutat des del 16 de setembre fins al dia 22 durant la Setmana de la Mobilitat. La seva tasca serà detectar infraccions dels conductors i deixar avisos als vehicles. El que més veuen normalment són els vehicles estacionats damunt de la vorera o en passos de vianants. I és una activitat que és molt resultona tant al carrer com després quan ho comenten a les seves cases. Perquè el cotxe no les ha de deixar aquí, perquè el iaio mira de deixar-ho allà. És una activitat que són els nens de tercer, que en aquesta edat ja tenen una ment boníssima per a saber aquestes qüestions. Aquesta és una de les activitats que té més èxit durant aquesta setmana, que enguany té com a lema Combina i mou-te. L'objectiu és utilitzar diversos sistemes de transport per a que els desplaçaments siguin respectuosos amb el medi ambient i amb uns hàbits de vida saludables. Que és promoure l'ús del transport sostenible, com ara és desplaçaments a peu, desplaçaments en bicicleta, desplaçaments en transport públic i desplaçaments en vehicle elèctric. Tot amb l'objectiu de millorar la qualitat de l'aire i la reducció de la contaminació. El que ha de reflexionar la població és com afecta l'ús dels vehicles motoritzats a la nostra salut, que ens afecta per dos vessants. Per una vessant tenim que la contaminació ens afecta al sistema respiratori, cardiovascular, i per una altra vessant tenim que l'ús del transport motoritzat afecta el sedentarisme. Entre la resta d'activitats programades, dimecres hi ha la jornada Coneix el transport públic, amb la visita a les instal·lacions de l'estació d'autobusos per conèixer com funciona. Hi participen quasi tots els centres escolars de la ciutat i està adreçat als alumnes de primària. En el marc de la promoció de l'ús de la bicicleta, el proper 21 d'octubre tindrà lloc la bicicletada popular de Tortosa, que cada any aplega prop de mig miler de ciclistes i està organitzada per la penya ciclista Baix Ebre.